Hola, som l'Àngels i el Carlos de tercer B i avui hem vingut a explicar-vos el treball que hem fet a Cultura Clàssica sobre l'alfabet grec. Per començar vam fer una petita introducció sobre la història de l'alfabet que es remunta a temps dels jeroglífics egipcis que eren de tipus ideogràfic, és a dir, un signe representava una idea. Amb el pas del temps, aquest alfabet es va expandir fins a la península del Sinaí, on va fer un gran canvi. Va passar a ser de tipus alfabètic, és a dir, un signe representava un so. Aquest alfabet es va anar expandint per les ciutats fenícies fins a arribar a l'Hèlade al segle VIII, entre el segle VIII i IX abans de Crist. Els grecs van difondre el seu alfabet per el sud d'Itàlia, que era la Magna Grècia, i pel nord, que era el poble etrusc i els llatins. Van ser els romans o llatins els que van modificar la forma i el valor dels signes de l'alfabet grec per convertir-lo en el que avui dia coneixem com l'alfabet llatí, el que encara utilitzem. L'alfabet grec en si està format per 24 lletres, que van des de l'alfa fins a l'omega. Algunes d'aquestes lletres s'assemblen molt a les del nostre abecedari, però n'hi ha altres que són molt diferents. Pel que fa al nom de les lletres, les dues primeres, l'alfa i la beta, donen lloc al mot alfabet. El nom de la resta de lletres, en alguns casos, ens permet identificar el so d'aquesta lletra, com és el cas de la mi, que seria el so de la M, o el cas de la ni, que és el so de la N. Però n'hi ha altres casos que és molt diferent, com el cas de la Y, que és la U, o la lambda, que és la L. Un cop vam saber l'origen, ens el vam aprendre de memòria. Primer ens vam aprendre les 12 lletres, com sonen i com s'escriuen, i després les últimes 12. Per finalitzar, vam voler ampliar el nostre treball i vam fer un esbós del nostre nom en grec. Primer en un full en blanc i llavors el vam passar en una cartolina. El vam penjar a la classe per tal de decorar-lo. Aprendre l'alfabet grec ens ha servit per saber l'origen de les lletres del que actualment utilitzem, el llatí, i hem trobat molt interessant saber i poder comparar les lletres d'abans amb el d'ara. Hem rigut amb els dubtes i ens ho hem passat molt bé i hem après molt.